Xaviva Desperta és un congrés, és una passa endavant que hem decidit fer moltes entitats, sobretot entitats juvenils d'arreu de Catalunya, entitats sahrauis i prosahrawis. Des del meu punt de vista crec que és un punt molt important perquè cadascun feia la seva lluita a la seva manera i al seu espai i això, i crec que ajuntar-nos tots junts serem una mica més forts i arribarem a l'objectiu més ràpid. Espais com Xaviva Desperta són importants per teixir xarxa i crear estratègies comunes per assolir la llibertat del poble saharaui. Avui ens hem reunit diferents entitats, com serien ACAP, Sàhara Dempeus, per a crear un projecte en conjunt, ja que tots tenim el mateix objectiu, que és fer visible la causa saharaui i caminar junts cap a la llibertat. Hoy es un día muy importante y que nos encontramos como jóvenes de madrasa para seguir apoyando a nuestro pueblo en su lucha y todos juntos en el mismo camino. Y nunca rendimos y siempre subimos nuestra voz.